El govern de Catalunya acaba d'ampliar l'emergència per sequera a 202 municipis, entre ells la capital, la ciutat de Barcelona. Se'ns demana un esforç extra als ciutadans, que si us plau estalviem, que la usem amb molta cura i si pot ser, no ens dutxem gaire. L'aigua dolça és un recurs finit, més encara si plou poc o escassament de fa 3 anys. Són períodes previsibles, que es repetiran i intensificaran a causa de l'escalfament global. Però sabeu que els ciutadans de Barcelona gastem només de mitjana uns 100 litres cada dia? Una xifra per sota del mínim establert per l'Organització Mundial de la Salut per mantenir una vida digna i una higiene saludable. Sabeu que, per exemple, i de mitjana, el sistema de canonades perd un 25% de l'aigua que transporta? Cada any s'escolen 150 hectòmetres cúbics, els mateixos que amb un cost elevadíssim produiran les 3 desaladores que es presenten com a solució, la del Prat, l'ampliació de la Tordera i la nova planta de Cubelles. Si voleu rebre més dades de la investigació que estem fent, ens podeu enviar el correu al formulari, l'enllaç de la descripció. Com veieu, i parlant de sequera, potser tot no és culpa nostra.